Benvingudes i benvinguts a l'Espai Zero de la Fabra i Coats, on continuem amb les entrevistes a diverses autores i autors que estan presentant els seus llibres en el marc de la Fira Literal, la Fira d'Idees i Llibres Radicals. En aquest cas estem amb en Jordi Martí Font per parlar del Cor de la Bèstia, que de fet no és l'únic autor, no? És un recull de textos de diversos autors, en Jordi n'és un d'ells. I el Cor de la Bèstia, no? El subtítol diu Les limitacions dels governs del canvi, editat per Caliu Espai Editorial. És això, no? El llibre és un recull de textos escrit per diversos autors, diverses activistes, no? D'arreu dels països catalans, entre les quals doncs, hi ha en Jordi, que analitza les polítiques que han dut a terme els anomenats governs del canvi. En poc més d'aquesta mitja legislatura, no? De les municipals, des del 2015 fins aquí. Llavors, el llibre pretén, sense obviar els avenços que hi ha hagut, doncs, també una mica assenyalar les limitacions que hi ha hagut en aquesta entrada a les institucions i cap a on podríem caminar per avançar cap a una transformació real de la societat que permeti posar les vides de la gent al centre, no? Com diu el llibre. Llavors, gràcies Jordi, benvingut. Gràcies. És això que comentàvem, no? El subtítol del llibre doncs, quasi bé ja ens obliga a demanar, no? Les limitacions dels governs del canvi. Hi ha més limitacions que oportunitats o com va això? Bé, cada un dels articles que apareix dintre, de fet, són articles de diferents autors i autores, però a més, algun d'ells són articles col·lectius, en la qual cosa no és només la suma de cada un dels articles, sinó que dintre de cada un dels articles també hi ha col·lectivitat. I en concret hi ha un d'ells que ben bé són resums d'entrevistes fetes a diverses persones, en la qual cosa encara s'amplia més. No és només un llibre col·lectiu, sinó que és un llibre col·lectiu de col·lectius. És a dir, no he comptat quanta gent hi participa, però realment és moltíssima gent. Jo, de fet, em faig només un dels articles, tot i que ja puc parlar del llibre perquè me l'he llegit, però no en soc ni el coordinador, ni molt menys. El coordinador és Raül Beltrán i a partir d'aquí doncs, el llibre el publica Caliu Editorial, que és un editorial de València, doncs que fa l'aposta aquesta, que no parla només del País Valencià, la qual cosa acostumarien a fer les editorials principatines si haguessin muntat un llibre semblant, sinó que parla cadascú de l'espai on està, des de la ciutat o municipi fins a la més amplitud del País Valencià o de Catalunya. Llavors, el llibre, com dèiem, és un recull de textos que abarca des de polítiques urbanístiques, no? Fins a polítiques d'habitatge, turisme, polítiques de participació, de les limitacions, de les oportunitats, no? D'aquestes relacions perilloses entre institució i moviments socials, no? Allò típic de tenir un peu a la institució i un peu al carrer, les contradiccions que això ens genera tot sovint. Per què creus que era necessari doncs, fer com un recull de totes aquestes reflexions? Doncs perquè, tot i que tenim totes les teories possibles agudes i per haver, i que algunes, no totes, són conseqüència de pràctiques, està clar que la relació entre moviments socials i institució ha sigut, bàsicament, i per sort, majoritàriament, doncs, desavinguda, per dir-ho així, i des dels 70, fins a finals dels 70 i començament dels 80 del segle passat, no hi havia hagut una reflexió damunt de la pràctica precisament perquè, per sort, insisteixo, els moviments s'han construït en bona part a pesar i en contra de les institucions. Però és una obvietat que doncs, fa ja no 4 anys ni 2, sinó podem dir que el període és més llarg, 8, 10 anys, hi ha hagut bona part, no sé ni majoritària ni minoritària, sinó una part important de gent que estava en moviments socials que ha optat per això que deies, no? Per participar de formes molt diverses, a més, dintre de l'espai institucional construït. És a dir, no construint noves institucions o institucionalitats, sinó utilitzar aquestes institucions que hi havia, des de parlaments regionals fins a parlaments estatals, fins a municipis i ciutats. No? Per tant, jo crec que és interessant que el llibre hi sigui perquè, de fet, aquesta reflexió no hauria de ser única, hauria de ser molt més extensa perquè no reflexionar sobre allò que fas t'acaba doncs, convertint-te en res, no? Perquè acabes entrant dintre d'una inèrcia que el llibre intenta combatre la inèrcia a partir precisament de la reflexió.
el que planteja el llibre és, de fet, bastant un temazo, si m'ho permeteu dir així, no? Per la gent que més o menys estem doncs, vinculada doncs, a moviments socials, a, no? a la institució, etc. També després del que ens hem anat trobant doncs, durant els últims anys, no? com s'han construït i quines relacions s'han establert entre la institució i els moviments socials, els Països Catalans, i el teu text, de fet, es titula Les relacions perilloses entre institució i moviments a la catalana terra, i dins hi ha un titulet no? dins del text que es diu Assalt, teatre, rendició o tot el contrari? Crec que és bastant una de les preguntes que ens fem tot sovint, no? les activistes que circumstancialment hem anat a parar a la institució. N'has tret alguna conclusió? Bé, són conclusions que se resumeixen una mica precisament amb el títol. Jo no crec que hi hagi hagut una sola forma de participació i penso que cal analitzar cada una d'elles a partir del context concret. No és el mateix arribar a la ciutat de València, estar al capdavant d'un ajuntament que ha tingut desenes d'anys amb un govern conservador, molt repressiu i especulatiu i hipercorrupte al capdavant, que arribar-hi en altres indrets on, bé, aquestes paraules també podríem utilitzar-les, però no, no podíem quantificar-les de la forma doncs, que es podia donar a València o de la forma racista que es podia quantificar doncs, a Badalona. I també hi ha una diferenciació important entre, tot i que el llibre parla dels governs del canvi, molts dels articles parlen precisament no dels governs, sinó de la participació. No? En el cas meu en concret, que és Tarragona, no participem del govern, ni molt menys, i això es dona a molts altres llocs i és radicalment diferent la participació estant al govern que precisament estant a l'oposició. Per tant, cada una d'aquestes coses se dona, és a dir, se dona teatre, perquè, doncs, tal com diu Cesc Freixes, no abusem absolutament de la metàfora i ens han convertit en especialistes en metàfora, i convertits en especialistes en metàfora, el que han fet ha sigut moltes vegades construir uns discursos poètics que quan han aterrat a la realitat de la institució, que és el lloc on han fet cap, doncs han tocat terra d'una forma tan bèstia que, bé, potser algú no ho pensa així, però han acabat espetegant contra el terra i trencant-se absolutament. I negant-se a si mateixos precisament perquè res d'allò que es preveia s'ha donat. La qual cosa, si vingués algun teòric dels 70 o dels anys 30 del segle XX, hauria dit, això ja ho sabíem. Jo amb això sí que discrepo. És a dir, discrepo en que ja ho sabíem perquè cada un dels moments històrics és diferent i perquè les teories generals no es poden aplicar construïdes fa 150 anys o fa 100 anys a l'actualitat. I jo penso que sí que hi ha hagut molt teatre, sí que hi ha hagut també molta participació que ha fet que canviessin coses, i perquè dir que no seria doncs, dir una mentida, i hi ha hagut molt enfrontament tan dur o tan radical com es donava des dels moviments a la institució, dintre, com a mínim, de la vida d'alguns per primera vegada, no? perquè hi ha gent que va estar participant activament a final dels 70, començament dels 80, bueno, alguns teníem una edat que no ens permetia encara participar activament, tot i que sí que participàvem, i doncs està clar que hi ha hagut tota aquesta diversitat. No? Que em sembla que el llibre també ho explica, perquè hi ha articles de tot tipus. Tal com deies abans, hi ha un article que parla sobre sobirania alimentària i sobre la importància precisament de que existissin moviments socials que fossin capaços de situar això al centre, perquè no és clar que ens enganyem massa, però als anys 90 o als començaments dels 2000 l'alimentació no era un lloc de combat pels moviments socials i si ho era, diguéssim, era algun moviment social completament minoritari. No? Avui aquest és un dels temes centrals i això ha fet que també, bé, això que diuen alguns sociòlegs, no? que ha situat dintre de l'agenda política temes que no hi haguessin estat d'una altra manera. És també una forma d'aportació que també apareix en alguns dels articles del llibre. Uh-huh.
Molt bé, llavors ara que parlaves no, també de Tarragona, els llocs on no hi ha hagut aquest govern del canvi, no, com pot ser Tarragona, Vic, etc. Però sí que hi ha hagut doncs, aquesta participació, ens ha passat el tren o com funciona? No sé, a Tarragona la corrupció està generalitzada dintre de la institució que ni ha passat el tren ara ni passarà d'aquí 4 anys, perquè realment qualsevol persona que s'enfronti a la institució, tant dels moviments socials com des de la mateixa institució, té una feinada que no se l'acabarà. És una forma de veure que realment... bé, una de les coses que també pareix que han fet alguns dels moviments socials és precisament remoure una mica les parts de la institució, la qual cosa té dos camins, no? Un positiu i un negatiu. El positiu és que, evidentment, s'ha explicitat doncs, qui robava, com ho feia i com s'organitzava. El negatiu també és que al netejar, en certa manera, la imatge de la institució, perquè hi ha gent dissident, la institució reforça la seva pròpia estructura, que no és una estructura creada des de baix, ni molt menys, és una estructura, evidentment, de dalt cap baix i que busca perpetuar tot allò que ha trobat quan ha arribat. És a dir, la diferenciació econòmica i social, la diferenciació en tots els nivells entre aquells que manen i aquells que no manen. Uh-huh. Llavors parlàvem també, el llibre és això, recull experiències d'arreu dels països catalans amb diferències significatives, no? Suposo, per aquests governs del canvi o per aquesta participació dins les institucions, entre València, no? Catalunya, etc. I també pel moment que també paral·lelament hem estat vivint, no? el Principat i tot plegat. Llavors, quines diferències principals s'han es detecten, no? a través del llibre? Bueno, el País Valencià, els articles que apareixen aquí, que són uns quants, també cal diferenciar entre allò, estic parlant del llibre, entre allò que és València amb cada un dels seus barris, i un dels articles que apareix que parla bàsicament de la Marina Baixa, no? Com a model turístic devastador, que té una aplicació damunt d'un territori i que això doncs, genera unes coses concretes dintre d'aquest territori. Dintre de València ciutat també apareix el model del Cabanyal, que és un article molt interessant perquè fa una anàlisi d'allò que Rita i voltants volien fer al barri i allò que ara s'està fent, que és també la creació d'una marca Cabanyal, no? que acaba... no sent el mateix, però no sent allò que des dels moviments, diguéssim, es defensava que calia fer. La reapropiació del discurs per part de la institució i precisament de qui la controla és una de les normes que negatives, diguem-ne, que fa la institució, que li permet alhora això, no? Aparèixer, diguéssim, com a... De fet, el mateix article de sobirania alimentària en parla, que finalment moltes de les propostes buidades de contingut, però amb els mateixos noms, sobre sobirania alimentària, acaben convertint-se en propostes neoliberals i propostes que no tenen res a veure en cap mena de transformació. Això és una de les constants, i aquestes són les constants que ja la coneixíem, en teoria, però que ara doncs, podem dir que, a més de conèixer-la, és constatable, absolutament. A Tarragona, per exemple, la norma de cara a fora per part de l'Ajuntament a nivell de paraules és participació, i la participació dintre la ciutat jo no l'he vist mai. Bé, si algú la ve alguna vegada, doncs que avisi, perquè intentarem, però evidentment són formes que apareixen dintre dels moviments i que els moviments els porten fins a un lloc on són plenament utilitzables pel poder que hi ha en cada moment. Aquí a Barcelona passa també el mateix, tot i que, insisteixo, cada un dels moments i llocs és diferent, i per això és interessant el llibre, perquè te permet, a partir de realitats, veure coses que, doncs, que potser no s'han donat de la mateixa manera al lloc on estàs o a altres llocs, però que evidentment s'han donat. I que s'hagin donat dintre del context actual, doncs dona una idea de cap on podem anar. Hi ha un article de la Helena Idoate que analitza fins a on
la socialdemocràcia, que és allò que hem fet a les institucions, perquè ara el que ens trenquem el cap anant a buscar altres paraules, és allò que no fa qui es diu socialdemòcrata i que acaba fent qui es diu anticapitalista, no? Quan arriba a les institucions. Doncs bé, la socialdemocràcia que hem fet no té recorregut. Ho diu ella i ho diu molta altra gent, però ella ho explica aquí, perquè precisament el neoliberalisme a nivell general el que ha fet és que aquest, diguéssim, marge de no benefici que permetia que existís una proposta d'esquerres redistributiva des de la institució, doncs fa anys que després de Reagan i Thatcher, diguéssim, va desaparèixer i aquí a l'estat espanyol, on pràcticament no es va arribar ni a donar, tal com es va donar a altres llocs del món, doncs el que hem vist ha sigut, diguéssim, la cua. Per tant, treballar dintre de la socialdemocràcia real, dintre d'aquestes institucions, és absolutament complicat perquè no hi ha marge de maniobra. Amb la qual cosa, doncs, torna a ser una constatació de la impossibilitat pràctica, no? de transformar res des de la institució, que és una cosa que, vaja, jo no he sentit mai ningú de cap moviment que digui que de la institució es pugui transformar res. Però bé, allò que podia ser la reapropiació d'alguns àmbits també és completament complicat precisament per això, perquè el moment històric actual no és els anys 70 ni els anys 80 del segle XX. Doncs una mica és el que comentaves ara, no? Però per què és tan difícil això de tenir un peu a la institució i un peu al carrer? No? Doncs perquè bàsicament, molt encertadament, el carrer rebutja completament la institució, la qual cosa s'ha de continuar fent, encara que al carrer quedi més gent que abans i si n'hi ha més encara més, perquè la institució no construeix res que no sigui precisament la repetició de les mateixes formes de dominació. Ja sé que això, dintre d'alguns corrents de pensament, no és acceptat, perquè precisament la presa de la institució com a tal te permet la redistribució, la construcció d'un munt de coses que no permet la no presa de la institució. Però jo crec que l'autonomia precisament dels moviments és bàsica precisament perquè arribi qui arribi a la institució fins que aquesta acabi dissolent-se o desapareixent com a tal i n'aparegui una altra, perquè dintre totes les revolucions que des de baix s'han construït, sempre apareix una nova institucionalitat que té unes característiques diferents. Ara bé, la que tenim avui no té cap característica diferent a la que existeix a la resta de l'Europa capitalista actual. Si de cas, té precisament característiques més negatives en moltes de les bandes. Per tant, tot i que poden existir àmbits on l'autonomia precisament dels moviments permeti que la institució passi a donar autonomia a espais, per exemple, a espais dintre de l'entramat urbà, això es dona a diversos llocs, tot i que, diguem-ho clar també, el PSC, el govern d'algunes d'aquestes ciutats també feia el mateix. A totes no, a Tarragona no, per exemple, però a altres llocs sí. Per tant, la construcció d'una institució com a tal no admet la possibilitat del propi canvi. I la repetició d'aquesta institució, doncs el que fa és intentar no donar espais de decisió, no donar espais d'autonomia, no donar espais de transformació, perquè suposaria precisament la seva mort. Què hauria de fer un govern del canvi? Jo penso que doncs, tot el contrari, és a dir, donar autonomia total a cada un dels espais que fossin assimilats per part de moviments socials, possibilitar la transformació, la qual cosa des del govern municipal, que seria potser l'aposta més amb possibilitat de transformació, és impossible, a no ser que hi hagi enfrontament, i l'enfrontament no es dona. Tenim l'exemple clar de Barcelona. L'actual govern té moltíssimes coses positives, moltíssimes coses negatives, però parlem del tema de l'habitatge. Clar que fa moltes coses a favor de l'habitatge, però hi ha una estructura superior que li fa impossible que qualsevol... Una estructura superior que tampoc no és un poder polític només. Perquè un dels errors d'anàlisi absolut dintre els moviments socials és pensar que la institució com a poder polític podia transformar res quan tenim un poder real avui que no és el del 70 només. És a dir, avui l'absoluta major part del poder depèn de l'economia i no del poder polític representatiu. Amb la qual cosa pot haver qualsevol intent de transformació que amb aquest poder
completament antidemocràtic, de dalt cap baix i sense cap mena més d'interès que l'acumulació de diners fa impossible qualsevol transformació. I això ja no és teoria, sinó la visió pràctica del el tema de l'habitatge a la ciutat de Barcelona des de fa 10 anys cap aquí i amb l'arribada precisament d'un govern que situava això dintre del seu centre. No és que siguin contraris, sinó que qui mana realment és l'àmbit econòmic i l'àmbit econòmic no té cap mena d'interès, evidentment, per facilitar l'accés a l'habitatge a les persones. Tal qual. Llavors, què creus que han aconseguit, per exemple, organitzacions com la CUP, no? El Parlament, per dir alguna cosa? Jo diferenciava bastant entre el Parlament i el municipi. Uh-huh. Jo penso que doncs, hi ha molts àmbits molt més petits en què allò que va suposar la democratització dels àmbits municipals a partir de l'acabament del franquisme teòric, no? Perquè el franquisme com a estructura en moltes parts s'ha mantingut, però sí que és veritat que en aquell moment va haver un avançament en molts àmbits. Parlo d'àmbits municipals petits. Doncs en aquests àmbits municipals petits, en alguns casos, no en tots, però en alguns casos sí, ha existit una reapropiació precisament de les decisions i també un canvi d'alguns tipus de model econòmic. Per exemple, hi ha... Per això, això ho ha fet la CUP i el País Valencià ho ha fet Guanyem no sé què o Podem, és a dir, no, la CUP ho ha fet aquí i dic, no a tots els llocs on ha tingut el govern, sinó amb alguns d'ells, però insisteixo que això no té per què fer-ho la CUP. El PSC podria fer-ho, però el PSC, diguéssim, com a estructura està ja tan podrit que pràcticament doncs, no pot fer-ho, però no per la ideologia del partit, sinó per la pràctica d'alguns dels seus capdavanters. Cooperativitzar, per exemple, la xarxa elèctrica del municipi. No caldria que això ho fes una organització que es diu anticapitalista, però és aquest camí, diguéssim, cap a una socialdemocràcia realment que es cregués els seus objectius, això ho tiraria endavant a tot arreu. Però la realitat és que veiem que on mana el PSC, o en alguns casos fins i tot Iniciativa, això no s'ha mogut del moment del finals dels 70. No? Què més ha fet en alguns llocs? Ha intentat enfrontar-se amb la part econòmica. I la part econòmica ha mostrat que durant aquests anys de domini absolut doncs, ha construït unes normes que són impossibles de bellugar. Contractes de la brossa aquí i allà. Reus, Badalona, Barcelona, o sigui, en aquest país el contracte de la brossa és un forat mafiós absolutament que té doncs, 10-15 persones que tenen noms i cognoms que el controlen absolutament i qui s'hi enfronta doncs, acaba sent acusat d'embrutar el nom de l'empresa amb una possibilitat de multa, no sé quan li demanen... No sé quan està demanant ara Fomento a Badalona, però vaig sentir l'altre dia una barbaritat absoluta per embrutar el nom de l'empresa, no? Quan el que estan explicant és una gestió nefasta, completament mafiosa, que no es dona a Badalona, es dona a Badalona, a Tarragona, a Reus i a tot arreu on hi ha hagut un contracte de la brossa que ha untat absolutament aquella gent que estava al davant. La part de neteja aquesta ho hauria de fer qualsevol altre, però en molts llocs ho està fent la CUP perquè ha sigut una forma d'enfrontament, perquè tothom ho sap i ningú ho diu. I quan dic tothom estic parlant des del PP fins a Iniciativa, perquè aquesta gent ha estat durant 30 anys manant i han vist perfectament qui cobra i qui és untat. I això ho han vist ell i ho ha vist la gent de fora. El que ha fet la CUP en aquest cas ha sigut denunciar-ho públicament. La privatització sanitària, que cada un dels casos porta aparellat al darrere gent que s'ha dedicat a robar directament. Doncs el mateix, també ho ha fet gent organitzada amb marees i evidentment. Però aquesta ha sigut una tasca que des de la institució s'ha fet. Per què? Perquè hi havia la possibilitat de dedicar-s'hi molt, perquè necessita una dedicació molt gran, i perquè tenís accés directament doncs, a informacions que d'altres maneres, tot i que siguin informacions que tothom pot demanar, no s'acostumen a donar. Però aquesta també és una de les coses que s'ha fet durant aquest temps. Clar. Mm-hmm. També demanava com
per la incidència al Parlament, perquè també moltes vegades es diu, no?, que s'han canviat com més potser les formes que no pas el fons. No? Uh-huh. I això potser també és com important, no? La primera estada de la CUP al Parlament doncs va crear un imaginari potentíssim, eh? No estic menystenint-lo ni molt menys, però clar, si tu t'agafes l'aritmètica parlamentària, la CUP no pintava res, en la qual cosa doncs, hi havia, bé, que Duran Lleida lloï el discurs de David Fernández, doncs entra dintre de la literatura, la qual cosa és importantíssima, no estic menystenint-ho, el que passa que al cap i a la fi cap votació transcendental depenia de les tres persones que hi havia. A la segona ocasió, en canvi, sí que depenia moltíssimes coses del que passés. I bé, hi ha algunes coses que sí que tenen a veure directament amb aquesta participació. A nivell positiu, a nivell negatiu. A nivell positiu, portar un procés que cada cop que tocava Parlament se desapareixia doncs, a la materialització que va suposar l'1 d'octubre. Tot i que, evidentment, això no és només conseqüència ni molt menys del Parlament, però sí que hi ha una part importantíssima i que sense la qual hauria sigut complicat, diguéssim, arribar en aquell moment. La part negativa, doncs, el suïcidi que suposa votar els pressupostos neoliberals de la Generalitat. És un suïcidi que no vol dir que es mati a l'actor que se suïcida, però sí que destrueix precisament la capacitat argumentativa que és una de les coses centrals entre política parlamentària, perquè acaba sent bàsicament això, una argumentació a partir... La diferència de la CUP amb la resta era precisament que no hi havia taca, o com vulguis dir-li. No? Doncs, això no és que sigui cap taca. Aprovar els pressupostos és aprovar totes les polítiques del govern, per molt que després argumentalment o literàriament t'hi enfrontis. I l'aval aquest jo crec que és un punt i a part important, que encara no m'ha analitzat prou bé. No estic parlant només de la CUP, sinó de molts altres voltants, perquè suposa precisament una certa rendició, que pots explicar tot el que vulguis al seu voltant, que suposa l'única possibilitat d'arribar precisament a l'escenari de l'1 d'octubre. Bé, doncs cadascú ha d'entendre que és allò que... diguéssim que sacrifica, i quan sacrifiques totes les polítiques socials per arribar a un 1 d'octubre que finalment no acaba portant a cap lloc dels que se suposava que anava, doncs d'alguna manera estàs disparant-te un tret no al peu, sinó al cap. Sí, de fet una mica per aquí anava la pregunta següent, no? Com ha marcat també tot el tema sobiranista, no? En aquests governs del canvi, tant a nivell municipal com aquesta participació doncs, en altres institucions, no? I quina diferència hi ha hagut també en altres llocs on potser no s'ha viscut, no hi ha hagut doncs, aquesta correlació de forces, aquestes coses a tractar, com és el País Valencià o a governs del canvi que hi ha hagut fora dels Països Catalans també. Jo el govern del País Valencià i la ciutat de València també lo veig bastant com el govern que es dona a Badalona. Sobretot llegint uns articles que veus aquí, veus que clar, és un enfrontament que ha de partir, diguéssim, d'una terra cremada que a Badalona no és tan persistent ni tan llarg, i que el País Valencià i la ciutat de València suposa, bé, doncs, una construcció pràcticament de nou. Això no justifica que el que ara hi ha sigui bo o sigui dolent, perquè jo crec que és bo o dolent una cosa a partir d'allò que fa i no a partir d'amb qui s'enfronta. Però sí que són escenaris diferents. Són escenaris diferents respecte doncs, a Barcelona o a Catalunya. Tot i partint d'un govern de dretes dintre de Barcelona, està clar, això ja sé que dir-ho a Barcelona i que ho senti algú de Barcelona pot sonar molt estrany i diguéssim, de no enterar-se'n de res. Però la comparativa que veig jo, per exemple, amb Tarragona, que és una ciutat de Catalunya on es donen unes condicions completament diferents aquí, doncs és més que clara. O sigui, ja sé que això és una cosa mínima. Però el nivell de reapropiació de la ciutat per part de la gent que hi viu a Barcelona amb els governs del PSC i voltants i a Tarragona amb els governs de Convergència i voltants no té res
comparable. I això és una cosa que, doncs, que tiro des de la meva veu, és una mica estrany, però és així. A Tarragona, els centres cívics són, doncs, com aquell racó d'allà i s'obren unes hores a la setmana. I no hi ha res més. I això vol dir que l'espai públic no comercialitzat dintre d'una ciutat no existeix. Existeixen les places, però qualsevol cosa que vulguis fer amb altra gent requereix que paguis i paguis, i en alguns casos que ni pagant pots fer-ho. I això, per exemple, a Barcelona és radicalment diferent. I això no vull dir que sigui ni l'hòstia ni l'objectiu a aconseguir, però venint d'un espai i de l'altre, està clar que el govern de Convergència, o com si digués allò que hi havia aquí, abans precisament que l'actual, no va tindre temps material, tot i de convertir la ciutat, doncs, en allò que volien. Perquè hi ha totes les polítiques per construir la marca de Barcelona contra la qual s'ha de lluitar, etcètera, etcètera. Però hi ha altres coses que també existeixen. Imagineu-se Barcelona tancant tots els centres cívics que té. Doncs això és una ciutat on Convergència ha manat durant moltíssim temps, com és Tarragona. Per tant, les comparatives dintre el mateix espai que és Catalunya són radicalment diferents veient de quins governs venim o de quins no venim. Aquí, per exemple, doncs, evidentment que ha tingut a veure tot el procés que s'ha generat a nivell general, però doncs, d'una forma, diguéssim, diferent. Diferent. I Podem mateix, guanyem no sé què, perquè totes aquestes marques que s'han anat construint, o Barcelona, Catalunya, o el que sigui, en comú, totes aquestes coses són també diferents en funció de qui ha fet l'aportació de gent al seu interior. A Tarragona mateix tenim dos Podems, hi ha un que era sobiranista i l'altre que és espanyolista. I no passa res. Bé, bueno, sí que passa, estan trencats amb dos. És a dir, no hi ha possibilitat de... No sé què passarà més endavant, però... Per tant, sí que ha existit aquesta... En alguns jocs ha fet impossible precisament que hi hagués un espai dintre d'aquest espai que és important i que en alguns llocs passa a ser fins i tot l'única possibilitat de que algú des del no nacionalisme... I ja ho sé que això també és... Dir paraules és bastant complicat, no? Però des del no nacionalisme espanyolista recalcitrant aconsegueixi sumar gent que ve d'alguns dels barris, diguéssim, de la ciutat. Perquè l'altra marca, diguéssim, que arrossega més vots a les últimes eleccions en ciutats com Tarragona, per exemple, és Ciutadans. I té una importantíssima base electoral en barris que han sigut històricament barris obrers, és a dir, barris on guanyava el PSC, però que el 79 guanyava el SUC. Per tant, sembla que existeixi una possibilitat i que aquesta possibilitat hagués estat negada precisament per l'enfrontament que en una ciutat com aquesta va suposar l'aparició de Podem amb dues parts completament diferents, doncs ha tingut una transcendència destacada. Parlo de Tarragona perquè és el lloc que més conec. Uh-huh. De fet, quan parlo de qualsevol cosa d'aquestes, utilitzo la referencialitat del que conec, perquè la resta, doncs, als mitjans en surt una cosa, amb la gent que parles en surt una altra, depèn del bando que està, i finalment la realitat és tan complexa, doncs, que pots dir allò que penses o que veus, però evidentment dintre d'un espai més ampli que un article dintre d'un llibre. Uh-huh. Perquè aquí intentes acotar bastant la informació per no dir 2 milions de dades i acabar no triant-ne cap. Uh-huh. De fet, abans de començar ja ho dèiem, que aquest tema dona com més que per, no?, presentar un llibre com per fer un debat. Jo ja tinc com... Ja continuaria, ara que has tret el tema Ciutadans, també anava o entrar més al País Valencià, etc. Però, si us sembla, jo no sé si algú té alguna pregunta, alguna aportació a fer abans de tancar l'entrevista. No? Ningú? Si no, continuo jo. Doncs jo, res, aprofitant una miqueta també el que comentaves ara, no?
això de la importància, no? Del fet de saber d'on venim, no? De quins governs teníem anteriorment i tot plegat. El País Valencià, per exemple, clar, el canvi ha estat com molt radical el poder haver fet aquest canvi. Llavors, es podria dir que és un miratge? O sigui, què passarà ara a partir de l'any que ve, no? No en tinc ni idea. Ja, bueno, clar, és molt fàcil demanar-ho, això. El que passa que és que qualsevol situació que suposi l'acabament amb un moment així, doncs, evidentment que a mi, jo soc ultratraïdor i ultrareformista i penso que, per molt que li pesi, tinc amics que, i no és conya, que van votar el PP fa uns anys perquè la resposta fos, diguéssim, més contundent des del nostre àmbit més proper, però jo no ho faria mai, això. I a mi em sembla, o sigui, allò del com pitjor, millor, doncs no, com pitjor, pitjor, i la realitat sí que explica que s'acaba el tema, no? I sí que és veritat que dintre d'àmbits de moviments socials del País Valencià, per sort, no tothom està emmirallat amb allò que suposa l'actual govern, perquè seria absurd i a banda seria un suïcidi. Perquè, insisteixo, l'estructura de poder no canviarà i la desaparició d'unes xarxes de dominació tan grans per la seva substitució per unes altres que com a mínim són noves, doncs no es dona en 2, 3 anys ni en 4. Per tant, fins a l'establiment dels nous amos, doncs està bé que els vells siguin posats en dubte i haguin com a mínim d'obrir espais que abans no els hi calia ni molt menys. No és el País Valencià, però sí que és Mallorca, illa. Tinc uns amics que diuen que quan el PP va arribar al govern hi havia fatxes de tota la vida. A poc a poc els fatxes de tota la vida van ser substituïts per uns que eren molt més llestos a nivell econòmic, la qual cosa volia dir que robaven més. Però l'última cosa que havien tingut eren fatxes, lladres i skinheads, vestits amb americana i corbata, però que ja no responien, diguéssim, amb aquest esquema de lladres tradicionals o més llestos perquè robaven més, sinó que a més, i al País Valencià això no està ben explicat perquè la violència de l'extrema dreta ha sigut permanent, però quan algú que està amb un poder no té cap mena de rubor ni de res per dir precisament que la violència s'ha d'exercir contra qui no està al seu costat, doncs arriba aquest punt, no? I encara és quan el sistema col·lapsa. Doncs desmuntar tot això no suposa mantenir els primers lladres de tots, ni tan sols els nous aprofitats que han passat per la universitat i han après com se pot robar sense que es noti tant, no? Sinó que suposa precisament intentar dinamitar-ho tot. I la feina, penso, dels moviments socials ha de ser intentar dinamitar-ho tot això. No perquè arriben uns lladres que sàpiguen robar millor, sinó perquè precisament se faci tan complicat que algú robi. Quan dic robar no estic dient només diners, sinó vida, espai i diners, al cap i a la fi. Sinó perquè desapareguin tots aquests, jo crec que és important que hi hagi sempre qui estigui apretant i que estigui precisament negant-nos. Uh-huh. Per tant, el següent pas, després de que aquests moviments socials tinguin com un peu a la institució, doncs també seria una mica transformar-la, no? Sí, però qui està en institució no val com ho fem, no. Allò, literatures de cervell, ja no és part dels moviments socials. Ah. Això, després que l'abandonis i que tornis és un altre tema, però jo crec que és important separar els dos àmbits, perquè si no acabem, diguéssim, no volem criticar algú perquè era ex-col·lega i no volem atacar alguna de les seves decisions perquè potser té alguna jugada mestra a la butxaca, no? Les jugades mestres al procés no existeixen i en l'àmbit municipal jo crec que tampoc. I per això em sembla que és important aquesta separació, és a dir, és veritat que hem dit moltes vegades un peu a l'institució, un als moviments, però aquest peu dels moviments jo penso que no ha de condicionar absolutament a ningú. Per tant, qui primer ha d'estar atacat pels moviments ha de ser precisament aquella persona que arriba a la institució ha sigut incapaç
o sent incapaç, no ha assumit que és impossible, de transformar algun àmbit de poder. Uh-huh. Però això és una opinió meva. Molt bé, doncs, bueno, donaria per moltíssim, no? Però m'avisen que s'acaba el temps. Moltíssimes gràcies, Jordi. Ja ho veieu, que, saps? Que tenim com moltíssim per reflexionar, sobretot, no? Sobre aquests governs del canvi, sobre què ens representa tant internament com políticament, doncs, aquesta relació entre carrer i institució, o què ha suposat, doncs, aquests governs del canvi. El cor de la bèstia, no sé si serà una bèstia fàcil de domesticar o no, però en tot cas, doncs, això, el cor de la bèstia, les limitacions dels governs del canvi, de Caliu, i moltíssimes gràcies, molta sort amb el llibre, i res, i continuem, seguim. Gràcies a tothom per venir.